classe dels petits us explicarem un conte que es diu... Les ulleres No s'ha sentit gaire, ho haurem de tornar-ho a dir. 1, 2, 3. Les ulleres de Roser. Ara sí. Molt bé. Primer, comença el primer, Agafa. La del mar sempre pela les ulleres. La veu cucar, la gallina no s'hi veu. El mar ajuda a buscar-les a tot a la casa. Un moment, ara. Un dia el mar menja tot el pastís de xocolata. Sí que el va veure perquè tenia les ulleres. La veïna Martina va anar si collés el gat i va que sí. Dic que sí, Que cuidés el gat. El cuidés el gat. Molt bé. Continua. El gat feia veu i es farà les seves cames. Agafa les cames. Continua, Vinga, senyora. Martina li dona la clau per entrar i agafar 2 clavells, un al matí i un a la tarda. Una llauneta. Treu cap allà, tira cap allà. Mira, agafa els petits. L'àvia del mal tapa el forat de la tanta del jardí pel tenen i més ara fa clavells. L'àvia va de compres, el Max s'entra el gat a la casa i per fora el Max obre la porta per agafar un clavell i li dona per sopar. Se'l menja, que se'l menja. Quan l'àvia ve de comprar, el gat s'amaga sota del sofà, no el veu perquè no té les ulleres. No hi ha el David, però farem de David. Al vespre se'n van a dormir i el gat s'adorm al costat del mar. Al matí el mar i el gat es lleven primers i esmorzen els primers. I el gat, com es lleva l'àvia, li va trobar a les ulleres al pot del cafè. L'àvia se posa les ulleres, veu el gat, cosa l'escombra i la fa fora con l'escombra i s'enfada con el mar. Quan l'àvia, al vespre, l'àvia s'estrena les ulleres perquè es posa contenta perquè fa olor als clavells. 1, 2 i 3. Aquesta història s'ha acabat. Saludem.
Algú està molt nerviós? Algú està molt nerviosa? Sí, vale, molt bé. Doncs porteu-vos bé, els nervis, i que algú ens ho presenta. I l'Amèlia. Som-hi. Hola, som els nens i nenes de la comunitat de mitjans. Avui us presentarem el conte de Quina cua més rebel de la Lucet Mella. Esperem que us agradi. Diumenge de bon matí, en Gatàs convida el gat Tigrat. Vine a caçar, li diu amb la seva veu de tro. En Gatàs és gran i fort i no té cua, però té el nas xafat de tantes baralles. I al barri ningú li diu que no. Vine amb nosaltres a caçar ocells, i crida. I en Tigrat, que és petit com només un pam de tigre i té una llarga cua de ratlles negres i grises, li ha de contestar: ara vinc, perquè en Gatàs no hi ha ningú que li digui que no. I en Miol són els tres amics d'en Gatàs, els tres gats que caminen ben arrenglerats al seu darrere, tot cantant la cançó. Marramiol, marrameu, en Gatàs és el més fort, ja ho veieu. El Gatàs va al davant i està content. Avui, que és diumenge, caçaré la mallarenga blava, anuncia. Es pensa que és molt llest, es pensa que es pot riure de mi, diu enfadat. El Gatàs mira endavant mentre es crida amb la seva veu de tro al gat Tigrat. Avui la caçaré, perquè tu m'ajudaràs. Arriben a l'entrada dels jardins de la Ploma, en Gatàs s'atura i es gira cap als altres. I ara silenci, ens amaguem a prop del cirerer d'arbós, ja ho veurà la descarada. Arrupits darrere unes mates, els 5 gats s'esperen i s'esperen. Tot d'una, des de l'olivera els arriba un zig-zag-zig. Ai, ai, és la mallarenga que ja es gronxa la branqueta més alta. El Gatàs, que ara vigila la mallarenga, ordena: quan jo digui, saltarem per aquí i jo saltaré per allà. I avui no se podrà escapar. I el Pandregat li contesta: i tant, així ho farem. Per al gat del nas aixafat no hi ha ningú que li repliqui. Però quan en Tigrat es mira la seva cua llarga i ratllada, tan elegant, la veu que es mou a banda i banda, tot dient que no i que no. Boja, abselebrada, insolent, estigua't quieta d'una vegada, li renya amb un xiu-xiu. I la cua, en comptes de fer-li cas, es mou encara més de pressa, a banda i banda, que no i que no. Doncs tu has volgut, exclama en Tigrat, de dents. I dit i fet, primer s'alleu a terra i després, si asseus, a sobre què fas que no t'estàs quiet? Pregunta en Gatàs, tot vigilant la mallarenga. Res, és que de cop em picava l'esquena, li contesta ben fluixet. El pam de tigre assegut sobre la cua. En Gatàs no està per bromes. Si la mallarenga s'escapa, ja saps qui la pagarà. Mentrestant, l'ocelleta ben contenta va saltant de branca en branca i no para de xerrar.
Menjo larves i aranyetes, zig-zag-zig, i trec la picor dels arbres, zig-zag-zig. Ells m'ho diuen i jo ja ho sé. Sé que ara les pica aquesta branca i que després és la d'allà, zig-zag-zig. Menjo i xerro ben contenta, amb el ventre ben estarrufat, zig-zag-zig. Grato l'alzina, que és vella i està carregada de glans. Grato l'olivera, que a les nits no pot dormir, i al cirerer d'Arbós li demano una cirera, zig-zag-zig. Quan en Tigrat es preparava per saltar, ha d'aixecar el cul de terra i llavors, de cop, una cua de ratlles negres i grises sobresurt entre les mates i saluda la mallarenga, tot remenant-se en banda i banda, però l'ocelleta que l'ha vist no s'atura a saludar, sinó que s'envola fins a la branqueta més alta del cirerer d'Arbós. El gat del nas aixafat té ganes d'aixafar el nas d'algú altre. Tigrat, traïdor, ara tu i jo passarem comptes. El Tigrat ja veu que se la carrega, i tot per culpa d'aquesta seva cua ossuda que no para de saludar la mallarenga. Així que fuig com es ajudeu-me abans que els 4 gats se li tirin a sobre. Al cap de no res, ja es troba a l'altra punta dels jardins de la Ploma i busca un amagatall darrere la vella alzina. Potser allà el Gatàs i els seus amics no el veuran ni passar llantalla, però la maleïda cua no para de moure's. Estigues quieta d'una vegada, que encara ens descobriran, la reina tot enfadat. Quina cua més valenta, diu la mallarenga, des de la branca més alta. Avui m'has salvat del Gatàs. Voldràs ser la meva amiga? De cap manera. Vés-te'n d'aquí, ronyina el pam de teure. Però la seva cua contesta i, encantada, es posa ben dreta i fa que sí i que sí. I la mallarenga brava es posa alegrement sobre la cua d'en Tigrat. Ets ben suau, zig-zag-zig, i agradable. Surt d'aquí ara mateix, poques soltes, insolent. Crida tan empipat que l'ocellet s'envola fins a la vella alzina amb un zig-zag-zig. I tu, cua impertinenta, a partir d'ara faràs el que jo et digui. Els gats no són amics dels ocells i ja està. Llavors comença una baralla ben estranya, la baralla d'un gat petit com només un pam de tigre, amb la cua de ratlles negres i grises. La seva cua llarga, elegant i molt desobedient. La mallarenga des de l'arbre li canta. La teva cua diu la veritat i tu no la vols sentir, zig-zag-zig. Ets un gat amable, ets un gat amic. I el gat del nas aixafat ja s'acosta tot cridant amb la seva veu de tro. Ara tu, Tigrat, tu i jo passarem comptes. El Gatàs s'adona al davant i en Miol i en Mau al darrere es van acostant tot a poc. I en Tigrat s'adona que acabarà malament. Ho he fet sense voler disculpa i en canvi li agradaria que la seva cua tota estrufada i ben dreta digués: per molts que sigueu, a partir d'ara faré el que voldré, però la cua ara no diu res. En Tigrat li fa tanta ràbia que se li amagui entre les cames que finalment decideix plantar cara als 4 gats. Veniu, a veure qui es farà més mal. I en sentir això, la cua se li estarrufa també ben decidida. Ara sí que estem d'acord, doncs jo t'hi ajudaré. Des de l'arbre, la mallarenga veu que en Gatàs, en Miol, en Mau i en Meu es tiren sobre el gat Tigrat. 4 a 1 és massa. Si ella no l'ajuda, del pam de gat potser no en quedarà ni la cua.
Llavors, la petita mallerenga no para de cantar i gratar l'alzina, i les pessigolles fan que finalment la vella alzina remeni amb força les branques replenes de fruits. Una pluja de glans cau sobre els gats, com una pedregada. Ens ataquen, retirara, crida en gatàs i arranca a córrer sense esperar ningú. Ara al barri tothom coneix el tigrat. És un pam de tigre amb una cua llarga i elegant. És un gat que fa el que vol i li agrada passejar pels jardins de la ploma, amb la mallerenga blava ben assentada a la cua. Ets suau i agradable, zig, zag, zig. Ets el gat de la cua valenta. Ets un gat amic, amic. De pi i alzinall, històries i faules, secrets de la vall. La boira fumeja per sobre l'arbrat. El dia clareja, la nit s'ha acabat. De sota les pedres flueix un gran doll, que emana de pressa fent molt de soroll. S'endú les idees, s'endú els pensaments, s'emporta vivències baixant pels torrents. Els somnis d'un poble, del mas, de la vall, rondalla i quimera se'n van riu avall. Naveguen perdudes enmig l'oceà. Potser una sirena les vulgui contar. Es pot dir poruga i covarda. També es pot dir gallina. I finalment hi ha la família formada per les caguetes, cagada, cagacalces, caganera i cagarina. Totes aquestes paraules serveixen per anomenar la persona que té por. I la Maria, en el moment que va començar aquesta història, tenia 8 anys. Les sabia totes. Però d'ella mai ningú no havia dit. La Maria és poruga. Ningú, ni el pare, ni la mare, ni l'àvia, ni els veïns, ni la mestra, ni els companys de l'escola. Ningú. I això estava molt bé. Però també hi havia una cosa que ningú no sabia. I era que la Maria, a les nits, quan es ficava al llit i la seva habitació quedava a les fosques, no podia tancar els ulls. Però això era un secret. I com que ho era, mai no s'havia sentit a dir «Si n'arribes a ser de cagar». El que fa amb els secrets grossos i importants és no dir-los perquè ningú no sàpiga que existeixen. Per això, un cop la Maria s'havia ficat al llit i apagava el llum. S'esperava una mica amb els ulls oberts i després cridava «Mamà, mamà, no puc dormir!» I la mare s'asseia a la vora del seu llit i li explicava un conte. Però després se n'anava i si la tornava a cridar li responia «Ja està bé, Maria, dorm una vegada i no em pipis més!» Però era el secret el que li pipava a ella cada nit a l'hora d'anar a dormir. I què hi podia fer la Maria? Perquè la seva mare, quan tenia son, no estava per bromes. Llavors, la Maria es tapava amb el llençol. Però quan provava de tancar els ulls, venien tots. Venien les serps de 6 metres. Arribaven les gegantes de somriures esdentegats. Apareixia el nas amb la berruga peluda. Entrava la bandada de llops amb els ulls grocs. L'esperava el plat de caca amb la cullera i la forquilla. I finalment, sobretot, es desvetllaven 3 coses. La cosa que vivia sota el llit, la que s'estava dins de l'armari i la que s'amagava darrere les cortines. I no se n'anaven. S'estaven allà fins que la Maria tornava a obrir els ulls i cridava «Mama,
Mama, no puc dormir! La tarda que va començar aquesta història era un divendres. La Maria ja havia sortit de l'escola i estava molt enfadada. El pare i la mare acabaven de marxar per passar tot el cap de setmana fora sense ella. Mentre l'àvia feia el sopar, va sortir al jardí. Va seguir el caminet que duia a la part del darrere i es va seure en un pedrís enmig dels enciams i dels cols. Què faria ella amb els ulls oberts i tota la nit? Estava sola. Llavors, tot d'una, va sentir un seguit d'un i va veure un cuc damunt una col. Soc el senyor Brusi Colera. Vinc d'una família antiquíssima i molt important. Els cucs no parlen, va fer la Maria. Jo sóc una eruga. Les erugues tampoc. Tu estàs parlant amb mi. La meva àvia a vegades parla amb el seu canari. Canari? L'eruga es va posar molt nerviosa. D'aquells que canten? Sí, té dues pates i un bec. L'eruga va començar a parlar molt de pressa, com qui té por. Vinga a xerrar. I la Maria, que ja tenia mal de cap, es va aixecar i va dir: me n'haig d'anar a casa. Quan la Maria va arribar a casa, l'àvia ja tenia el sopar a punt. Després de sopar, la Maria no volia anar a dormir, però llavors l'àvia va fer una badallada. És hora d'anar a dormir. Al cap de 5 minuts la Maria ja era al llit amb el llum apagat i els ulls ben oberts, per culpa d'aquell secret que no li deixava dormir. Estava sola. Llavors tota d'una va sentir un ehem, seguit d'un ehem. Era el senyor Brusi Colera. Bona nit, Maria. I va començar a xerrar, però la Maria no l'escoltava perquè havia tingut una idea. I si explicava el seu secret al senyor Colera, al cap i al fi, ell no era un pare, ni una mare, ni una àvia, ni una mestra, ni una companya de classe. Era una eruga. Mentre el discurs seguia i seguia, la Maria va entrar a la seva habitació i es va posar les sabatilles. Llavors va sortir a fora. L'eruga encara era allà parlant. «Senyor Colera», va dir la Maria, «tinc un secret que és un problema». «Un secret, un problema?» «Nosaltres, els Colera, no tenim força per solucionar problemes. És que jo quan he de dormir...» Però el senyor Colera va girar cua i va començar a baixar el pedrís mentre deia: «Més val que me'n torni cap a la col. Una bona passejadeta és un remei ideal per dormir sense problemes». La Maria, tossuda, el va seguir. «Senyor Colera, he pensat que abans que te'n vagis podria presentar-te al canari de l'àvia». En sentir això, l'eruga es va aturar i va preguntar tota poruga: «El canari?» I la Maria, fent cara de bona nena, va afegir: «Sí, aquell que canta també, té dues potes i un...» No ho va arribar a dir perquè el senyor Colera la va entendre de seguida i amb una veu prima va començar a parlar de pressa, ben de pressa. «No ho diguis, que nosaltres els Colera... Senyor Colera, és que tinc un problema!» I li va explicar que a les nits, quan es ficava al llit i a la seva habitació, quedava a les fosques. No podia tancar els ulls. «I quin és el problema?» «Doncs que si no puc tancar els ulls, no puc dormir. Nosaltres, els Colera, dormim amb els ulls oberts. I si dormim amb els ulls oberts, deu ser que això no és un problema. És que només estàs mal feta». La Maria es va quedar amb la boca oberta. Un cuc li acabava de dir que estava mal feta. «Però no et preocupis, buscaré algú que et pot ajudar. Al cap i a la fi, tampoc no és culpa teva», va afegir el senyor Colera. Va fer un xiulet i a la cap d'una estona va aparèixer un eriçó. «Què et passa, senyor Colera, que no saps que jo treballo de nit?», va dir. Llavors va alçar el cap i va preguntar: «I aquesta qui és?». «Em dic Maria, sóc una nena. El meu nom és Naseus, Eri Naseus. Què et passa?». La Maria li va explicar el problema. I l'eriçó, al cap d'una estona, va dir: «És un bon problema. Em sembla que val més que consultem el gran». El senyor Eri Naseus va acompanyar a la Maria a visitar el gran duc. «Qui em crida? Soc jo, el senyor Eri Naseus». I la Maria, una nena: «Ens cal el teu consell». El gran duc els va escoltar i els va dir que busquessin llum en la fosca, i el dia en la nit, a la gran muntanya plena de
i perills els van tornar a on havien deixat el senyor Colera i van emprendre el viatge cap a la muntanya, cap a la gran muntanya. L'eriçó va pensar que potser necessitarien ajuda. Va fer un soroll com si li hagués entrat una brossa al nas. Qui em crida? Va preguntar una veu com un grinyol. Senyora Úrsula, mussa, sóc jo, el senyor Erineceus. D'entre unes mates d'allà a la vora em va sortir un animaló d'ulls petits amb un musell coronat per uns bigotes que no paraven de moure's i una cua llarga i prima. Era una musaranya. El senyor Erineceus li va presentar els seus amics. M'acompanyen la Maria, una nena, i el senyor Bruci Colera, de la família Colera i de cap manera enciamera, va afegir el senyor Bruci, que ja feia estona que no deia res. La senyora Mussa va mirar-lo amb els ulls brillants de gana, però l'eriçó es va afanyar a intervenir. Senyora Úrsula, el gran duc ens ha dit que hem de pujar a la gran muntanya per trobar el dia en la nit i la llum en la foscor. La musaranya va riure. Així que vol el tresor, el vell grapes. La musaranya, que seguia mirant el senyor Colera amb cara de gana, va dir a l'eriçó: és perillós, la cova està molt ben guardada, no us en sortireu. El senyor Ursus Brus se us menjarà de viu en viu. La Maria va sentir com li tremolaven les cames. Va començar a caminar en silenci. La Maria es preguntava per què li calia un tresor. De què li serviria a l'hora d'anar a dormir? De sobte, la musaranya es va aturar. Jo us deixo aquí. Vigileu, perquè la cova diuen que té molts passadissos i moltes cel·les, i que si a l'os no se us menja abans, és fàcil perdre-s'hi. L'eriçó, després de pensar una estona, va dir: és millor que ens separem. Un de nosaltres distreu l'os mentre l'altre busca el tresor. En veure'l tan decidit, la Maria li va fer vergonya de dir-li que volia tornar a casa. Així que va obrir els ulls ben oberts i va entrar a la cova seguint el senyor Erineceus. A dins la cova hi havia llum i al fons s'hi veien 3 passadissos, però ni rastre de l'os. El senyor Erineceus va tirar per la dreta i la Maria per l'esquerra, fins que va arribar a una gran sala. Quan ja hi havia entrat, va sentir remor de passos, uns passos tan pesants i terribles que el terra retonia. La Maria va arrencar a córrer, però l'os la seguia i es va ficar en un passadís sense sortida. Va sentir que la bèstia s'acostava i llavors el va veure. El cap rodó, molt gros, el cos pelut i bru, immens. Ara te'n menjaràs, va dir-li. Però l'os, fent una ganyota de disgust, va contestar: no, primer hauràs de tranquil·litzar-te una mica. Però jo tinc por ara. És el que et dic, la por dona mal gust a la carn. La Maria no podia parar de tremolar i l'os va rondinar. Cada vegada hi fa més dur de por aquí. Ja tornaré quan et calmis. La Maria no s'ha pogut creure. L'os se n'havia anat i l'havia deixat sola. Tenia ganes de sortir corrent, però va pensar en el senyor Erineceus i va decidir que l'havien d'anar a buscar. Camina que caminaràs. La Maria i el senyor Colera van arribar a una sala amb 3 entrades. Llavors es van adonar que a la del mig hi havia més claror que les altres, la llum a la foscor. Va pensar. Va seguir el passadís i va cridar: senyor Erineceus, sóc aquí. Veus, Maria, una nena, ja ho hem trobat. La llum a la foscor, tal com s'ha dit al gran duc. De la butxaca de la Maria en va sortir la veu del senyor Colera. Va, només que són cuques de llum, les parentes pobres de la família. Però el senyor Erineceus el va interrompre. Els hem d'ajudar a fugir, no tenim gaire temps. Maria, una nena. Va sentir unes passes terribles. L'os s'acostava. La Maria va veure molt clar què calia fer. Tu, senyor Erineceus, les guiarà cap a fora i nosaltres esperarem l'os. Jo, va dir l'eruga.
Morir així, sense haver arribat a papallonar, pobre de mi. El senyor Naseus va sortir ràpidament amb el número de cuques al darrere. Unes quantes es van quedar amb la Maria i el senyor Colera mentre les passes de l'os se sentien cada vegada més prop. El senyor Ursubrú va entrar a la cova. En veure que les cuques ja no hi eren, va començar a cridar: «On és el meu tresor? On és el meu tresor?» La Maria va tancar els ulls ben fort i va començar a pensar en les serps de 6 metres i les gegantes de somriures esdentegats i el nas amb la berruga peluda i la bandada de llops amb els ulls grocs i el plat de caca amb la cullera i la forquilla. I finalment va pensar en les 3 coses: la cosa que vivia sota el llit, la que estava dins de l'armari i la que s'amagava darrere les cortines. I quan va obrir els ulls va veure l'os a terra, desmaiat. La Maria i el senyor Colera i les cuques van sortir corrents de la sala, però es van perdre pels passadissos. Tots semblaven iguals. «No pateixis, Maria. El senyor Colera hem perdut. No pateixis, Maria, una nena. Jo us guiaré». I van començar a donar instruccions. Ala a la dreta, ala a l'esquerra. «Com ho has fet, senyor Colera?» «Fàcil, seguint l'olor de les cols del jardí. Puc sentir-les a quilòmetres de distància». Van baixar ràpidament de la muntanya. De lluny se sentia la veu de l'os, però de tan lluny que ja no els feia por. La Maria pensava que el gran duc s'havia equivocat. De què li servirien a ella les lluernes? Quan van arribar a casa de la Maria, l'eriçó li va dir: «Potser ja és hora que vagis a dormir». La Maria no va dir res, però ja sabia què passaria quan pugés a la seva habitació. Passaria que es ficaria al llit i no podria tancar els ulls. Va deixar l'eruga damunt d'una col del jardí i se'n va anar a l'habitació. Un grupet de cuques es van posar damunt del llit. «Senyor Naseus, vols dir que això funcionarà? No t'hi encaparris, Maria, una nena. El gran duc mai s'equivoca». Les cuques s'anaven movent i cada cop que ho feien, a la Maria li semblava que feien un dibuix. Una flor, una fulla, un cargol. L'endemà, quan l'àvia la va despertar, ja eren més de les 11 i la llum del sol entrava per la finestra. I conte contat ja s'ha acabat, i a qui no li hagi agradat que mengi pa torrat o que es faci un forat al cap.